Hola a tothom, sóc en Baxter500 i avui tenim aquí un altre vídeo de la sèrie Gameplay comentat. Avui jugarem al Half-Life Opposing Force, que és la continuació del Half-Life, un joc que he publicat ja farà uns anys, però va estar molt bé, en el seu moment va ser una autèntica revolució, també shooter de primera persona. Hem fet una partida en difícil, perquè no tenim por de res, així que endavant, anem a fotre-li canya al melindro. A veure, cargando, portem aquí cargando 2 anys. Que, bueno, en aquella època està bé. Oh, comencem! Half-Life, Opposing Force! Pantalla negra, què passa? Ens anem despixelant el món. Vale, genial! Estem en un helicòpter o un avió o alguna cosa rara de transport. Amb militars, entendrem que som un militar. Som un militar, esperem que no siguem tan lletjos i pixelats com els companys d'aquí davant. Bé, bueno, ara ve la intro és molt llarga i molt avorrida, així que la trauré, i mentrestant us deixaré imatges de plats d'arròs amb música de heavy metal. Vale, molt bé, ja hem passat la intro, us la resumeixo ràpidament, ens han derribat de l'helicòpter, avió, cosa que anàvem, hem caigut i hem mort tots, excepte jo, que ara m'aixeco. A veure, on soc? On som? El món es despixela? Bienvenidos a Black Mesa. Benvinguts a Taula Negra, en català. Hòstia puta! Albert Einstein! Se ha despertado, cabo Shepard, I tant que m'he despertat. Mira'm quina alegria i vitalitat m'he despertat. Me alegra saber. Quins llibres estàs llegint? Bueno, me la suda! Ho deia per trencar el gel. Me temo que ha tenido un grave accidente. La mayoría de sus amigos no han sobrevivido. No, ja ho puc comprovar jo mateix. Oh, Ron! Ron, what happened, Ron? Té cara de de mort. Quina caca. No mola. Bueno, tu almenys estàs més còmode. Bueno, vale. Mira, me la suda el que em diguis. Anem. Caos, apocalipsis, ruïnes, aquestes bigues col·locades aquí, evidentment, és un estil de constructivista propi del segle XX. Hòstia, Ron, Jeremy! És en Jeremy! Jeremy, what happened, Jeremy? Hòstia, també fos la mateixa cara de fàstic que en Ron. Aquí la gent quan mor, en comptes de tancar els ulls i fer fa cara de fàstic. ¿Qué tenemos aquí? Hostia. ¿Estos cangrejos tienen un comportamiento parasitario insólito? A ver, punto 1. Esto es un cangrejo. Punto 2. ¿Qué coño haces con un palo ahí metiéndole el palito? No, eso le foto un tiro y ya está. A ver, tú quieres, hostia, Morgan Freeman. Tan magnífica. Estos... Mira quin flow amb el cap. Completamente el sistema nervioso. Ara l'aparat, ara que us dic ho pares, que típic. Què és això, Oh, per mi, tenim un xaleco. Genial. I aquests que estan aquí fent una becaina. Buah, jo el colze me'l feia mirar, tio, aquí t'has fet mal. Per aquí tenim el col·lega fent la becaina, aquí un cranc fornicant-se-li el cap al segon col·lega fent la becaina, i aquí el resultat de la fornicació et converteixes en un happy tree friend. Vale, doncs som-hi. Molt bé, és informació interessant de saber. Anem, caminem. Hòstia! Si és en Guifré, Coite Guifré, que se t'aixeca un happy tree friend per darrere. Però no, home, no, a veure, tio, el vidre no el pots travessar. Per què corres cap al vidre si saps que no el pots travessar? No! Toma, cate. Toma, patadeta. D'un cate d'una patadeta s'ha mort. Mira, l'alien està feliç. Passa mal. Bé, molt bé, que mono. Si sapiguessis sortir ara ja seria la polla. Series un ésser quasi intel·ligent, però crec que és demanar massa a tu. No, molt bé, dona la puteta. Molt bé, puteta, que mon. Vale, ens anem. Però tu per aquí ja em saps passar, Per aquesta taula, He tingut jo dificultats en passar-hi. Oh, un zombi, bueno, un ex-zombi. Zombi, alien, el que sigui. Hòstia puta! Oficial Wiggum! Quina sort de trobar-te aquí. Bien, vamos. A veure, gordo, vine. Jo vull que posis tu el teu rostre aquí, en aquest anus metàl·lic. He oído rumores de que tal vez ustedes no estén aquí para rescatarnos. Doncs són certs, hem vingut aquí a rebentar-vos a tots. Però ara posa el teu rostre a l'aparell lector mecànic perquè pugui identificar-te i jo pugui avançar al level 3. Tup. Buena suerte. Vale, bona suerte, adeu. Què veig aquí? Tenim un cable cobra. Mira com es mou. És una anguila. Oh, la nostra primera arma. Un objecte fàl·lic de grans proporcions e inigualable duresa. Uau, què és això? Làsers, una rave. Hem de rave, tio. Jo no tinc cos de rave. Aquí la festa mai para. Clar que sí. Rebentem la discoteca. Això és símptoma d'una bona festa. Continuem, avancem. Hòstia puta, crancs. Bueno, què fan? Si són infantius, home. Hòstia!
Com salten els cabrons, té. Cop de fala. Cop de falo. Bona aberració de la natura. Hòstia, l'he rebentat i ha sortit un òrgan vital 2 cops més gran que ell. D'aquí, com bons biòlegs, podríem deduir que aquests éssers tenen tots els òrgans interns comprimits a una pressió de 2 atmosferes. Però no passa res. Mira quin... Merda. Anava a dir, mira quin flow t'esquivo, però no. Hòstia, són 2. Mira, passo de vosaltres. Què és això? Hòstia, aquesta empresa té problemes amb Hisenda? Me cago en la leche, el cangrejo. Vine aquí, fucking cranc. El teu destí són paelles. Hòstia, va, brutal. La clau anglesa aquesta. Mira, depèn de com la miris, sembla un tiburó enfadat. Va, anem avançant. Obrim porta. Som els destructors de caixes. Perquè no tenim cap respecte per la propietat ajena. Per la propietat aliena. Toma, anem trencant tot. Amb un cop aquest de palanca, tope passiu. Es trenca tot, clar que sí, és una polla. Avancem. No, barranc! No, però saltarem. Continuem avançant. Això s'ha de fer ràpid. S'ha de fer ràpid i amb precisió. Ara de la part que em caic per al barranc i quedo molt malament, però no ha passat. Bueno, realment sí que ha passat, però ho he tallat a postproducció i sembla que no hagi passat. Vida, agafem-la. Tinc un ganivet, me l'he trobat clavat en això, deixem-ho en això. Però tinc un ganivet. I un cranc. Tu seràs el meu conillat d'Índies parlant-nos. No, ha sigut el meu conillat d'Índies pel ganivet. Oh, quina potència. Quin braç que té aquest home. Com l'haurà entrenat el braç dret per fer moviments curts i repetitius? Bueno, millor no sabré. Sí que ho sé, jugant a tenis. Més cadàvers! Hòstia! Wallace, estàs bé, tio? També mort amb els ulls oberts i amb cara de jo. Quin pal. Wallace, tranquil, que et donaré sepultura digna. Ja està. Estàs dignament desquartitzat. Ai, el que donaria jo perquè em desquartitzessin quan morís. Molt bé, cranc, ho has intentat! I que aquest cadàver et serveixi d'exemple. No apreneu, sou éssers inferiors. Doncs mereixes un cop de palanca a l'esternón. Bueno, si intents, perquè no sé la teva anatomia. Hòstia, un altre. Toma. Fa soroll metàl·lic? Aquest cranc havia menjat molt de paté la piara. Té un gran contingut de ferro en el seu organisme. Anem a rajar caixes. 5 anys a la marina per rebentar caixes. Ha begut la conta. Què dius, gordo? Ei, què tal avui com tio? Vine per aquí. Mira, que ens trobem. Calambre. També és... Quan veus rajos així, la valla i tal, fotre-li la mà és el comportament més adequat, clar que sí. Molt bé, però jo vull aquesta pistola tan guai que tens aquí. Sí que ens fotrem pel mític conducte de ventilació, conducte que serveix de tot menys per ventilar. Que el tio que hi foti peatge es forra, perquè tothom que es vol colar a algun lloc entra pel conducte de ventilació. Per cert, us heu fixat que guapes les ulleres de visió nocturna? Vic amb narrada constant. Quan m'estic avorrint, miro cara a la paret i faig. I estic al món de la meva festa imaginària. Bé, ara tenim que passar esquivant els lasers. I si no ens el excrocotraran. Ens faran una descàrrega. Descàrrega seminal a l'escrot. Vale, anem, passem. Tirem la nostra visió nocturna. I avancem. Hòstia, tu, tapa, m'estàs mirant malament. Què m'has dit? Tu això no m'ho dius al carrer, Home, no, doncs ja està. Discussió finalitzada. Molt bé, avancem. Una bona pistola. De gordo cabrón. Tirem. I fora bo desenxufar l'electricity per poder-nos anar d'aquí. Hòstia, Bruce? Tu també t'has mort amb cara de passotisme? Tranquil·la, tu també et donaré sepultura digna al dit gordo del peu. Genial, i es desquartitza sencer, era el seu punt dèbil. I tu també, gordo. Uau, és indestructible. Estem aquí jugant amb forces superiors. Com aquesta preciositat de pistola amb mira làser? Què és aquest soroll? La leche! Oh, shit! Què ets? Aberració de la natura, mort! Tu abans estaves cadàver. No! Què fas? No m'agrada el que fas. Toma, dialoguem. Dialoga amb la meva bala de calibre 45. I mentre resolveu les vostres diferències, jo aniré donant sepultura digna als meus companys. No es mereixen això que ha passat. No t'ho mereixes. Oh, la ràdio! Deia que teníem que anar a buscar una ràdio. No, a veure, jo no vull que em parlis, fill de puta. Jo vull la màxima FM. Màxima? No. Europa? Tampoc. M80? No. Cat ràdio? Tampoc. Joder, vaya merda, ràdio, no serveix per res. Doncs anem a trencar caixes. Quan el món em dóna l'esquena, o miro una paret
i em munto la meva festa o trenco caixes. Això és el que m'ha ensenyat els jocs. Vale, trenquem caixes que ens donen coses bones. Quin baràs que té el col·lega, Aquest ha passat moltes nits sense poder sortir de permís. Sí, ja sabeu, si algun dia aneu a l'exèrcit, els pajilleros tenen més números de viure. Oh, aquí m'he trencat una mica els peus, però tranquil, en tinc 2. O sigui, no passa res. Anem baixant a les profunditats abissals de la terra. I aquest filet de bava? Què serà? Són aquests individus que s'enganxen al sostre i no faré la prova, però t'enganxen i et pugen i quan tens el cap en la correcta posició per introduir-se en l'orifici bucal, agafen i te'l masteguen una mica. Fa una mica de mal, però només al principi. És com perdre la virginitat per les noies. A veure, continuem. Laberint de portes... Laberint de... Hòstia, la mare que em va parir els tios dels rajos. Què passa, què? Et rius? Què passa? Jo tinc un animat... No! Un calambre. Soc el més perillós del barri. Quan tinc una navaja a les mans. 9 de vida, això ha estat molt arriscat. Però me la suda. Jeremy, gràcies per l'escopeta. Té una mica de plom funerari. Què veig aquí sota? Estàs esperant a que baixés per les escales, Doncs això no va ocórrer! El que sí ocorrerà... Ui, toma. Voleu veure mort, Voleu que passi mal amb els vostres malignes rajos. Però tranquils, que jo tinc justícia en forma d'escopeta. Té, bucaque de plom! Genial, m'encanta. Vale, deixem per aquí, ja us aviso que el gameplay arribarà finalment al seu final, perquè o queda poc temps o em queda poca vida, amb dues coses. Però mira on disc. Sóc el més xulo del barri! Mireu quines tàctiques evasives. S'ha amagat. No hi soc, merda, sí que hi soc, m'has vist? No et puc deixar viure. Era broma. Hòstia, tens un braç al pit? Això, la teva nòvia té que estar contentíssima, Bueno, continuem. I ens quedem mirant aquesta sala, perquè, senyors, aquí ha arribat el gameplay comentat del Half-Life Opposing Falls. Ja sabeu, subscriviu-vos, comenteu el vídeo, aniré pujant més gameplays comentats. Ha estat un plaer, i a reveure! Adeu!